Començarem. Doncs bé, molt bona tarda a tothom. Esperem que tot estigui anant el millor possible, tenint en compte la situació actual. I bé, em dic Abraham Mas, soc membre del grup de treball d'educació i de recerca de l'associació Cetàcia. I abans de començar, doncs, donar-vos a tots les gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda en aquesta segona sessió que hem preparat amb molta il·lusió des de tot l'equip de Cetàcia, ja que dins de totes les activitats que duem a terme, que desenvolupem, doncs aquesta xerrada no deixa de ser una oportunitat més de compartir amb tots vosaltres tota la nostra passió per l'estudi, defensa i conservació de les poblacions de dofins i balenes que trobem a la nostra costa més propera. A comentar-vos, pels que no vau poder participar a la xerrada anterior que vam fer la setmana passada, doncs us compartiré al xat d'aquesta plataforma l'enllaç perquè el pugueu tindre disponible i fins i tot compartir amb els vostres contactes. En aquella xerrada el que vam fer va ser doncs, identificar o explicar les principals característiques que ens permetessin, diguem-ne, identificar les principals espècies que trobem al Mediterrani. Llavors, doncs, que ho tingueu en compte, que teniu disponible aquella xerrada introductòria i, d'igual manera, per tots aquells que durant el desenvolupament d'aquesta xerrada tingueu problemes de connexió i no pugueu accedir correctament o per qualsevol cosa, no us preocupeu perquè gravarem la xerrada i la penjarem igualment a YouTube. A més, comentar-vos que pel que fa a la xerrada d'avui, mentre que la xerrada anterior, com us deia, vam explicar, diguem-ne, les característiques generals dels dofins i balenes que trobem a la nostra costa, en aquesta ocasió pujarem una mica el nivell i explicarem els projectes principals que desenvolupa la nostra entitat, quina metodologia fem servir i, més concretament, i el més interessant, diguem-ne, els últims resultats que hem obtingut durant l'any 2019 i que es recullen a l'informe anual que també us compartirem a través del xat. Efectivament, totes les nostres dades són públiques i les podeu consultar a la nostra web, que també us compartiré també la direcció perquè pugueu consultar i descarregar-vos informes, pòsters que tindreu al vostre abast. Finalment, pel que fa al desenvolupament de la xerrada, recordar-vos, molt important, mantingueu els micròfons desconnectats amb l'objectiu d'evitar sorolls que dificultin el seguiment de la presentació. I això no vol dir que vulguem fer una presentació dinàmica i interactiva i és per això que us demanem que davant qualsevol pregunta, dubte que tingueu, feu servir el xat. El xat el teniu a la part inferior esquerra de la pantalla. I, com dic, davant qualsevol dubte aneu recollint allà els dubtes perquè un cop finalitzem algun dels blocs dels quals està composada la xerrada, doncs aprofitarem doncs, per solucionar o donar-vos resposta en la mesura del possible. I llavors allò, doncs, que intentarem fer-ho el més dinàmic i interactiu possible tenint en compte les circumstàncies en les que ens trobem en aquest portal. Aquest cop, també, recordar-vos que no farem servir el Kahoot com vam fer en l'altra xerrada, és a dir, no farem, diguem-ne, una activitat d'avaluació en la qual necessiteu un mòbil, però sí que farem una activitat de fotoidentificació. Val? Ja ho veureu més endavant quan us ho expliqui l'Oriol, però us demanem doncs, que estigueu al cas doncs, perquè farem, diguem-ne, una activitat més pràctica. Sense res més, us presento els dos ponents que duran a terme aquesta xerrada i que ens acompanyaran al llarg d'aquesta sessió. En primer lloc, l'Oriol Giralt, soci fundador de l'Associació Cetàcia, coordinador del grup de recerca de la nostra associació, és biòleg de formació i actualment finalitza els seus estudis de doctorat sobre l'ecologia i distribució del dofí comú al Bottlenose Dolphin Research Institute a la Universitat de Cork, a Irlanda. I en la segona part ens guiarà el Ricard Marcos, és ambientòleg, educador ambiental i membre del grup de treball d'educació i recerca de la nostra entitat. Així que, sense res més, estaré donant suport als dos companys i per qualsevol dubte, recordar-vos que podeu fer servir el xat. Oriol, com vulguis. Gràcies, Abraham. Em sentiu bé? Sí. Molt bé. Doncs
Doncs començarem amb la xerrada. Si teniu qualsevol problema de so o qualsevol problema d'imatge, feu-nos-ho saber i ho intentarem arreglar o intentarem veure què és el que està passant. Vaig a compartir la pantalla perquè pugueu veure la xerrada. I si hi ha qualsevol problema durant el transcurs de la xerrada, feu-nos-ho saber i ho anem mirant. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Abraham, per la teva introducció i començarem ara amb el que és la xerrada d'avui. La xerrada es titula Què sabem sobre els dofins i les balenes de la costa catalana? I té per objectiu aquesta xerrada donar a conèixer els resultats que hem obtingut durant fent els nostres projectes d'investigació durant la temporada 2019. Durant el transcurs de xerrada, el que us guiarem a través de, doncs, una miqueta, ho explicarem per sobre què és cetàcia, pels que no ho sapigueu. Mirarem una miqueta molt breument quines són les espècies de cetàcies del Mediterrani i en especial les que trobem a la nostra àrea d'estudi. I després us introduirem el projecte de fotoidentificació, Balenes i dofins al litoral català, que és un dels projectes que duem a terme actualment. Us explicarem els resultats del mateix i després, posteriorment, us explicarem el projecte Amics del Mar i farem una miqueta de resum final d'ambdós projectes. Doncs, sense anar més lluny, bàsicament per saber una miqueta qui som, pels que no ens conegueu, l'associació Cetàcia és una associació sense ànim de lucre, és una associació autofinançada i autogestionada per voluntaris. Simplement som un grup de voluntaris que ens dediquem a fer estudis sobre les diferents espècies de cetacis que es poden veure al mar Mediterrani i, a part, fem tasques d'educació i de formació. Diuen que no se'n veu. Haig intentat posar-ho perquè es vegi i així ho tenim tot. Ara sí, em sembla. Perfecte. Doncs, com us deia, l'associació Cetàcia és una associació de... ens dediquem a l'estudi de medi ambient, som una associació sense ànim de lucre, autofinançada i autogestionada. La nostra idea és, bàsicament, fer difusió dels resultats que obtenim al públic en general. Per fer-ho, ens hem basat en tres àrees, que són l'àrea de recerca, l'àrea de comunicació i l'àrea d'educació i formació. Tot i ser tres àrees, estan intercomunicades, ja que funcionen de forma conjunta, ja que bàsicament, per poder comunicar els nostres resultats i fer educació i formació o sensibilització, és important, primer, fer estudis de recerca per trobar tota la informació que necessitem. El que ens uneix a tots els que estem dintre d'aquesta associació és la nostra estimació pel mar i, bàsicament, una de les màximes que entenem que és bastant real és que en general, la gent protegeix allò que estima, però només estimem allò que coneixem, que és una de les frases cèlebres de Jacques Cousteau. Quins són els objectius nostres com a associació? Bàsicament, el que volem és millorar els coneixements sobre les poblacions de cetacis que trobem al litoral català, compartir tota aquesta informació amb el públic en general, ja que hi ha un cert desconeixement en la ciutadania en general. A més, també intentem fomentar projectes de conservació que ens permetin conservar aquestes espècies i conscienciar la població sobre tots aquests temes. Bàsicament perquè tenim el mar Mediterrani al costat de casa, que és un tresor que està ple de vida i l'hem de cuidar entre tots. A més, un dels grans objectius de l'associació és doncs, de posar totes aquestes dades que obtenim nosaltres mitjançant els projectes de recerca a la disposició de la societat en general. Com ho fem? Doncs mitjançant els dos projectes que us presentarem avui, el projecte de fotoidentificació, Balenes i dofins al litoral català, i el projecte Amics del Mar. Començarem pel primer de tots, el projecte de fotoidentificació, Balenes i dofins al litoral català.
És un projecte que es du a terme des de la primavera de l'any 2014 i està, i ha durat fins a l'actualitat. Us preguntareu per què estem fent un projecte d'aquestes característiques, i és bàsicament perquè en aquella època, a principis de finals del 2013, a principis del 2014, va començar a sorgir la idea d'estudiar les diferents poblacions de cetacis al litoral català i vam veure que hi havia una falta d'estudis recents sobre aquestes espècies en aquesta zona. I aquest fet ens va impulsar a començar el projecte de fotoidentificació. La finalitat que tenim és estudiar les diferents comunitats de balenes i dofins que es poden veure a la nostra costa. I la forma que tenim de fer-ho és utilitzant diferents tècniques. És un estudi, podríem dir, multidisciplinar, que utilitza tècniques de fotoidentificació, amb la qual es poden realitzar catàlegs de fotoidentificació, que més endavant us explicaré per què serveixen i com es fan. I, a més, també utilitzem la presa de dades ambientals, la posició dels grups de cetacis, la composició i el comportament dels diferents grups. A més, aquest estudi és un estudi que compta amb el permís del Ministeri per a la Transició Ecològica i del Reto Demogràfic. Quins són els objectius d'aquest estudi? Doncs, com us deia abans, el primer objectiu és saber quines espècies de balenes i dofins trobem a la costa catalana central i conèixer una miqueta més doncs, quan les trobem, en quina freqüència les trobem i tots aquests aspectes. Un altre objectiu és crear catàlegs de fotoidentificació de diferents espècies. Aquests catàlegs, bàsicament, el que ens permeten és tenir controlats una miqueta més quins individus formen part de cada una de les poblacions. A llarg plaç i a mitjà termini, la idea és de contribuir a la conservació de les espècies estudiades en aquesta zona. A més, un dels objectius, i això es fa a través de l'àrea d'educació, també és doncs, donar a conèixer tota aquesta informació que hem obtingut per millorar el coneixement del medi marí del públic en general. I per últim, un dels objectius potser més importants és el de treballar en xarxa amb altres entitats. Tota aquesta feina no tindria sentit si no treballéssim en xarxa amb altres entitats d'altres indrets que tinguessin els mateixos objectius que nosaltres o que perseguissin les mateixes finalitats. On es realitza aquest projecte? Doncs es realitza a la costa catalana central, que, com podeu veure, seria situada entre els municipis, podríem dir, de Gavà, aquí, més o menys, i Segur de Calafell, aquí. El nostre port base, o des d'on realitzem nosaltres les sortides d'investigació, estaria situat al municipi de Garraf, que està localitzat justament aquí. Una de les característiques d'aquesta àrea d'estudi és que és la presència de canyons submarins. Aquests canyons els podeu veure marcats de color verd en el mapa, d'aquí a l'esquerra, i els podeu veure també marcats aquí amb aquests colors més foscos en aquest disseny de la banda dreta. Per exemple, aquest canyó més gran d'aquí al mig correspondria doncs, a aquest relleu d'aquí. Quines espècies estudiem a la nostra àrea d'estudi? En el Mediterrani es té per segur que hi ha al voltant hi ha unes 8 espècies residents en aquest mar. A la nostra àrea d'estudi no les veiem totes. Veiem moltes, però no les veiem totes. Veiem les que teniu aquí a la diapositiva. Potser la més sorprenent seria el rorqual comú, que és l'única balena que és resident al Mediterrani i que generalment a l'època de primavera, és a dir, ara en aquests mesos i setmanes que estem confinats, ells solen passar per davant del litoral català en la seva migració anual. Altres espècies que solem veure serien el cap d'olla gris, que és aquest petit dofí d'aquí, que el solem veure en àrees doncs, properes als canyons submarins. El dofí llistat, que seria aquest petitet d'aquí, aquest dofí petitet d'aquí, que és l'espècie més comuna al Mediterrani. El dofí mular, que és una espècie que podríem dir que està situada normalment en aigües menys profundes. I amb menys freqüència solem veure el catxalot en aigües bastant més profundes. El sífid de Cuvier també és possible veure'l en aquesta àrea, tot i que menys freqüentment. I, per últim, el que seria potser menys freqüent de veure és el dofí comú, que és el dofí més petitet del Mediterrani.
com es realitza, com obtenim les nostres dades amb aquest projecte? Bàsicament, aquestes dades s'obtenen a partir de sortides de navegació, que solen durar al voltant d'unes 8 hores, més o menys, en les quals podem prendre les nostres dades. Aquestes dades consisteixen a prendre les dades ambientals cada hora. Són dades que tenen a veure amb l'estat de la mar, l'estat de la força del vent, i que ens permeten establir una miqueta quines són les condicions ambientals per veure si aquestes condicions ambientals ens poden afectar la detectabilitat de cetacis. Un cop hem detectat un grup de cetacis, el que mirem és, primer de tot, prenem la posició geogràfica, és a dir, prenem la localització d'on es troba el grup i després intentem comptar doncs, el nombre d'animals, si hi ha animals adults, si són tots adults, si hi ha alguna cria, si hi ha algun juvenil, i finalment intenteu obtenir dades de comportament, doncs de què estan fent aquests animals. Per dur-ho a terme, el material que necessitem no és extremadament complicat fer-lo servir. Serien fitxes de notació, com podrien ser aquestes d'aquí. Cada fitxa de notació s'adaptaria a cada un dels projectes en funció de les necessitats. Necessitaríem un GPS per marcar la posició on veiem els albiraments i, a més, també per marcar el recorregut de l'embarcació que ens servirà per fer anàlisis geogràfics. Necessitaríem càmeres de vídeo i de fotos per fer fotos per poder treballar després amb la fotoidentificació. Evidentment, necessitaríem uns prismàtics per poder detectar els cetacis més fàcilment i, quan les condicions són adequades, utilitzaríem un dron que ens permetria, primer, obtenir imatges des de dalt dels diferents animals, que això ens permet, primer, obtenir imatges doncs, visualment molt agradables per poder fer material gràfic, però, a més, també ens permet obtenir imatges que són bones o que són útils des del punt de vista d'investigació, perquè ens permet saber una miqueta millor la composició del grup, ens permet mirar també una miqueta millor el comportament o permet mirar també característiques d'identificació individual que sense el dron no podríem fer. Evidentment, totes aquestes sortides es realitzen només quan les condicions del mar són adequades. Si no són adequades, la sortida no es realitza perquè no seria possible l'observació de cetacis. Què és la fotoidentificació? A veure, hem estat parlant que és un projecte de fotoidentificació, però no hem explicat què és la fotoidentificació. La fotoidentificació, bàsicament, és una tècnica que permet identificar a un individu, ja sigui un animal o una persona, a partir de característiques físiques. Un exemple que tots portem a sobre és el nostre DNI, on hi ha una fotografia i està associada a una identitat. Doncs nosaltres podem fer el mateix amb diferents espècies de cetacis. Per exemple, les espècies que treballem nosaltres ara mateix, treballem bàsicament amb tres espècies, amb el dofí mular, el rorqual comú i el cap d'olla gris. En aquest cas, s'utilitzen diferents característiques en funció de l'espècie. En el cas, per exemple, del dofí mular i del cap d'olla gris, utilitzaríem les aletes dorsals, que serien l'aleta que té situada a la part dorsal del cos, aquesta d'aquí o aquesta d'aquí. En el cas del dofí mular i del cap d'olla gris, el que utilitzem són les marques que es van produint aquí en el marge posterior de l'aleta, que són marques que es mantenen en el temps i que són úniques per cada individu. És a dir, que quan obtenim una fotografia com aquestes dues d'aquí, aquesta i aquesta, on es veuen aquestes marques clarament, ens permet saber que aquell individu és aquell individu en concret i que no és un altre. En el cas del rorqual comú, hi ha diferents característiques que es poden utilitzar, però la característica més que seria més útil per a la fotoidentificació serien els patrons de coloració que tenen aquí en el costat dret de l'animal i a la part superior de l'animal. D'aquí us deia que el dron ens permet obtenir imatges que des del barco no són fàcils d'obtenir i que ens ajuden a la fotoidentificació. En el cas del rorqual comú hi ha un patró de coloració que seria en forma de doble baix aquí a la part dorsal, que es diu chevron, i que és un dels patrons de coloració que ens permeten identificar cada un dels individus. Un cop tenim els individus identificats, de què ens serveix identificar els individus? Doncs aquesta tècnica té diferents aplicacions. En primer lloc, ens permet crear catàlegs de fotoidentificació. És a dir,
tenir un registre de cada un dels individus. Cada individu li podem posar un nom i tenim una fotografia associada, amb la qual ens permet controlar o saber quins són els individus d'aquella població. Però, a més, ens permet estudiar els cicles de vida dels cetacis, per exemple. Perquè si tenim un individu identificat des de que va néixer, podem veure doncs, quan aquell individu es converteix en madur, quan arriba a l'edat adulta, podem estudiar moltes coses sobre la seva, sobre el seu cicle de vida. A més, també ens permeten fer estudis d'estructura social, perquè si veiem un individu que sempre està en grups amb els mateixos individus, sabem que aquella població, per exemple, té una cohesió social molt gran. A part d'això, un exemple el trobem en el mapa que tenim aquí en aquesta diapositiva, ens permet fer estudis geogràfics, és a dir, ens permet veure quines són les migracions d'aquell animal o quines són el rang de distribució d'aquell animal en concret. Aquest exemple que us hem posat aquí en aquest mapa es tracta d'un animal que nosaltres tenim catalogat amb aquest codi aquí, TT0094, i aquest animal va ser vist per nosaltres aquí a la zona del Garraf i posteriorment, o en el mateix any, va ser vist per una altra associació amb la qual col·laborem, que és la NOA, associació NOA 18 Nusos, i va ser vist davant de Palamós. Doncs això ens permet, amb tècniques de fotoidentificació, ens permet saber una miqueta millor quins són els moviments d'aquests animals. A més, la fotoidentificació també et permet estudiar l'abundància de població, saber quants animals hi ha en cada una de les poblacions i fer estudis poblacionals de l'espècie en la seva globalitat. Ajuntar totes aquestes informacions que hem anat obtenint per tenir una idea més global de com funciona aquella població en concret. Un cop sabem què és la fotoidentificació, anem a veure com hem analitzat les dades o quines són les dades que hem obtingut i com les hem analitzat per poder arribar als resultats que us presentarem a continuació. Hi ha hagut diferents anàlisis, evidentment, perquè prenem diferents tipus de dades, llavors hem de fer diferents tipus d'anàlisis. En primer lloc, hem fet una anàlisi estadística per mirar doncs, si hi ha diferències entre espècies pel que fa a la profunditat o a la mida de grup de les diferents espècies. Hem fet una anàlisi geogràfic per saber quin ha sigut el nostre esforç d'observació i per saber quina és la distribució dels animals en funció d'aquest esforç. I, evidentment, hem fet una anàlisi fotogràfic per saber doncs, quants animals hem vist, si aquests animals els hem vist amb anterioritat i per entendre una miqueta millor com funcionen aquestes poblacions. En primer lloc, així com a informació general, el total de sortides que vam realitzar l'any passat van ser 22, la majoria d'elles distribuïdes durant els mesos de primavera. Sol haver-hi més sortides durant els mesos de primavera, bàsicament perquè és quan tenim la migració del rorqual comú per davant de la costa catalana i s'intenten fer un esforç d'observació més gran. També s'ha de dir que de totes les sortides que nosaltres podem planejar, com que depenem de les condicions ambientals i de les condicions del mar, pot ser que algunes s'anul·lin pel fet que les condicions no són idònies per fer observació de cetacis. En totes aquestes sortides, quines espècies vam observar? És a dir, quants grups de cada espècie vam observar? Doncs vam observar un total de 6 espècies. Vam observar rorquals comuns, que són l'única balena del Mediterrani. Vam observar cap d'olla gris, catxalots, dofins llistats, dofins molar i sífid de Cuvier. Si anem una miqueta per espècie, el rorqual comú seria, com us he dit, la balena més gran del Mediterrani, l'única balena del Mediterrani, i només vam tenir un albirament l'any passat. Va ser a finals d'hivern i va ser l'únic albirament que vam tenir d'aquesta espècie l'any passat. Pel que fa al cap d'olla gris, que és aquest dofí així amb el cap una miqueta arrodonit, va ser un any bastant bo pel que fa a aquesta espècie, ja que vam tenir 7 albiraments. Sé que 7 albiraments no sona com que són molts albiraments, però sí que comparat amb altres anys, és un augment significatiu del nombre d'albiraments d'aquesta espècie. En els catxalots vam tenir un albirament de catxalot, un grup de catxalots, però és una espècie bastant difícil d'observar, ja que passen molt de temps sota l'aigua i solen trobar en aigües molt, molt profundes, fet que vol dir que t'has d'allunyar molt de la costa per poder arribar a una zona on seria possible observar-lo. El dofí que vam veure, o l'espècie que vam veure amb més freqüència, va ser el dofí llistat. Era l'espècie més comú del Mediterrani
i és l'espècie que vam veure nosaltres en més ocasions durant l'any passat. Va ser seguida molt de prop, o bueno, va ser seguida no de prop, però la segona espècie seria el dofí mular, que és l'espècie que viu en aigües més costaneres, més properes a la costa, i que vam tenir un bon nombre d'albiraments que ens va permetre augmentar el nombre de fotografies que tenim d'aquesta espècie. I per últim, la primera vegada des que vam començar el projecte, l'any 2014, vam tenir l'albirament de sífid de Cuvier. El fet que sigui l'únic albirament de sífid de Cuvier li dona importància perquè és una espècie que és difícil d'estudiar, perquè és una espècie que és molt difícil de detectar, perquè passa molta estona sota l'aigua. I el fet d'haver-lo vist l'any passat ens dona... el valorem molt positivament perquè dona informació molt, molt valuosa. Una miqueta així comparant per sobre les mides mitjanes, el tamany mitjà de cada grup, veiem que hi ha diferències doncs, una miqueta importants, sobretot tenint en compte una miqueta la mida dels animals i també tenint en compte una miqueta quin tipus d'animals són. En aquest sentit, les balenes, el rorqual comú, solen ser animals que viatgen en grups petitets. En el nostre cas, l'any passat només vam veure un grup que estava format per un animal sol. En el cas del catxalot i el sífid de Cuvier, vam veure un grup amb tres animals. Solen ser espècies que no solen ser molt gregàries i no solen viatjar en grans grups. I en el cas dels dofins, sí que veiem que tenien un tamany de grup més gran. Al cap d'olla, el tamany mitjà era de 6 animals, en el cas del dofí llistat eren 12 animals i en el cas del dofí mular eren 14 animals. Aquesta diapositiva és una miqueta per explicar-vos, perquè entengueu, quin ha sigut l'esforç de distribució, o sigui, la distribució de l'esforç d'observació. Entenem per esforç d'observació les zones que hem visitat amb més freqüència. En aquest sentit, els colors més foscos, que serien aquí al voltant del port del Garraf, vol dir que hem visitat aquella àrea amb més freqüència. Això té certa lògica, ja que és el nostre port base, des d'on sortim, des d'on comencen i on acaben les sortides, i per tant és normal que l'esforç d'observació sigui més gran a l'àrea propera al port. El que intentem és homogenitzar l'esforç d'observació al voltant de tota l'àrea d'estudi, i el que podem veure amb aquest mapa és que tot i aquesta gran taca fosca aquí al costat del port i taques una miqueta més fosques aquí al voltant dels canyons, hem aconseguit tenir una distribució força homogènia de l'esforç d'observació. Pels que no sabíeu molt bé com es calcula l'esforç d'observació, bàsicament el calculem a partir de la posició de l'embarcació cada 20 minuts. I això ens permet veure on ha estat l'embarcació cada 20 minuts i a partir d'aquí podem calcular on ha estat l'embarcació en més ocasions. Ja passant als albiraments que hem tingut aquest any i una miqueta les diferents espècies que hem albirat i la distribució dels albiraments, què ha demostrat tot això en aquest mapa? Aquí ja comencem a veure, ja us comença a intuir que hi ha una distribució diferencial pel que fa a les diferents espècies. En aquest sentit, el que veiem és que tenim potser una espècie que és tots aquests punts verds que veiem per aquí en aigües bastant costaneres, que això seria el dofí mular. Totes aquestes línies que veiem aquí en aquest mapa són bàsicament línies que ens marquen diferents profunditats. Si el comparem amb el disseny aquest que tenim aquí al costat, podríem dir que tota aquesta zona més planera d'aquí seria doncs, tota aquesta zona d'aquí abans d'arribar a la línia dels 200 metres de profunditat. Aquí, en aquesta zona més planera, és on estaria sobretot distribuïda o on veiem més vegades el dofí mular. Per contra, en aigües més profundes de 200 metres, que seria aquesta línia d'aquí, tenim distribuïts tots aquests punts o rombes de color vermell que corresponen al dofí llistat. Com ja us he dit, és l'espècie que veiem en més ocasions i sembla ser que la veuríem en aigües una miqueta més profundes. Per últim, el que tenim, tots aquests triangles blaus d'aquí es correspondrien a albiraments de cap d'olla, que pel que semblaria ser que es veurien en aigües també més profundes, però a més lligades a accidents submarins, com podrien ser els canyons submarins. Si això ajuntem el que us hem ensenyat, el primer mapa que us hem ensenyat de l'esforç amb els mapes d'albiraments, el que obtenim
són mapes que ens permeten saber la distribució de cada animal en funció de l'esforç que hem realitzat. I aquests mapes, bàsicament, el que ens diuen és, podríem dir la probabilitat, amb quina probabilitat hi ha de trobar-se cada una de les espècies. En aquest sentit, en el cas del dofí mular, aquesta diapositiva que veiem ara, el que veiem és que a les àrees amb un verd més fosc, on hi hauria una probabilitat més alta d'albirar aquesta espècie, estarien distribuïdes en aigües més aviat poc profundes, de menys de 200 metres de profunditat, i aigües amb un pendent no gaire pronunciat. És una miqueta el que veiem també en la figura anterior, on es veiem la distribució dels diferents albiraments. Per contra, en el cas del dofí llistat, el que veiem és precisament el contrari. Veiem que les àrees on es pot o hi ha més probabilitat d'albirar aquesta espècie serien aigües amb més de 200 metres de profunditat i, a més, lligades a un pendent submarí més pronunciat, que serien les aigües sobre el talús continental davant de la costa del Garraf. Per últim, en el cas del cap d'olla gris, el que veiem és que tots els albiraments es solen concentrar en el que serien aigües profundes, de més de 200 metres de profunditat, però més aigües on hi ha accidents geogràfics importants, com podrien ser els canyons submarins de davant de les costes del Garraf. Tota aquesta informació ens dona una idea de quina és l'ús d'hàbitat de les diferents espècies i és molt valuosa per tal de poder començar o mirar projectes de conservació per les diferents espècies. Un altre dels aspectes que mirem en aquest estudi, com us hem comentat al principi, és el tema de la fotoidentificació dels animals. Bàsicament el que fem és que en cada sortida, cada vegada que ens trobem un grup de dofins molars, de cap d'olla gris o de rorqual comú, el que intentem és fer el màxim de fotografies possibles de les parts del cos que ens permeten identificar aquells animals. En aquest sentit, us hem posat aquí dos exemples del dofí mular i del cap d'olla gris, bàsicament perquè l'any passat només vam tenir un albirament de rorqual comú i no es van poder tampoc realitzar tantes fotografies, però només perquè tingueu una idea. En 10 albiraments de dofí mular es van realitzar un total de 4.895 fotos, unes 5.000 fotografies. Totes aquestes fotografies han de ser analitzades una per una per veure quants animals hi ha a cada una de les fotografies i quins animals hi ha a cada una de les fotografies. Tota aquesta feina el que ens va permetre és identificar 86 animals diferents en l'any passat. És a dir, amb els 10 grups que vam veure l'any passat, vam tenir 85 animals diferents identificats per primer cop el 2019. Tres d'ells van ser albirats en més d'una ocasió en el 2019 i 19 animals van ser animals que ja havíem albirat en temporades anteriors. És a dir, que en total vam tenir uns 86 més uns 19 animals, al voltant d'uns 105 animals albirats durant la temporada passada. En el cas del cap d'olla gris, vam tenir menys albiraments, vam tenir 7 albiraments. Durant aquests 7 albiraments es van realitzar unes 4.000 fotografies, més o menys, que ens van permetre identificar 26 individus nous. Cap d'ells es va realbirar en més d'una ocasió dintre el mateix any, però sí que 6 dels individus que vam albirar l'any passat ja s'havien albirat en temporades anteriors. Aquí us posaré un parell d'exemples perquè veieu la comparació de dues fotografies o de fotografies del mateix individu en diferents èpoques. En el cas del dofí mular, us hem posat dos individus, el TT017, que serien aquestes fotografies d'aquí a l'esquerra, i el TT0021, que serien les fotografies d'aquí a la dreta. Com veieu, bàsicament el que ens podem fixar és en les marques que tenen aquí a la punta i en aquí, que són les mateixes que tindria aquí en aquesta punta i aquí baix. I en el cas del TT021 és bastant més evident, li falta un bon tros en aquí, que també li falta aquí. En aquest segon exemple el que podeu veure també és que les marques evolucionen en el temps, perquè bàsicament aquí tenim un tros que li falta, que aquí sí que hi és present. És a dir, que quan analitzem aquestes fotografies hem de tenir en compte que aquestes marques poden evolucionar amb el temps. Us hem posat aquest exemple perquè és molt significatiu del que us explicava abans de l'estudi de la població dels dofins. Bàsicament,
i per entendre una miqueta millor l'estructura social. Per què? Perquè tant el TT-017 com el TT-0021 són animals que vam veure al maig del 2014 i a l'abril del 2016, tots dos. Però el més significatiu és que en totes dues ocasions, tant al maig del 2014 com al maig com a l'abril del 2016, els dos animals estaven formant part del mateix grup. És a dir, que són animals que poden tenir certa afinitat l'un per l'altre o que poden tenir, poden formar part del mateix grup social, podríem dir. I tota aquesta informació la podem obtenir a través de l'anàlisi de les fotografies dels diferents anys. En el cas del cap d'olla gris, aquí el que us posem dos exemples, però aquí el que us volem donar a entendre també és que en aquesta espècie, totes aquestes ferides que tenen al llarg del cos o al costat dels laterals de l'aleta dorsal i al llarg del cos, són ferides que també ens ajuden a fotoidentificar aquests animals. En els dos casos són animals, tant el GG003 com el GG0021, que es van albirar amb 5 anys de diferència, aproximadament, i com veieu, sobretot en aquest cas és molt evident, totes les ferides que tenien el 2014, pràcticament totes encara les segueix tenint el 2019. En aquest cas és una miqueta menys evident, però sí que veiem que ferides que tenia el 2014, doncs encara les segueix tenint el 2019, com aquestes petites aquí, o podrien ser aquestes dues d'aquí. Amb aquesta informació ens permet saber doncs, si són sempre els mateixos individus els que venen aquí, si són individus diferents, o ens permet saber una miqueta, conèixer una miqueta millor les diferents espècies. Aquí, quan treballem en fotoidentificació i especialment quan treballem en cetacis, que són animals que es mouen, que tenen un rang de distribució força ampli, és quan es veu la importància de treballar en xarxa amb altres entitats. I us presentarem dos exemples només, perquè veieu la col·laboració amb altres entitats com n'és d'important. El primer exemple seria el de l'individu que nosaltres tenim catalogat com a TT-0023 o com a dofina, que és un animal que és bastant característic perquè, com podeu veure, té l'aleta dorsal pràcticament amputada, no té aleta dorsal. Però tot i això, sabem que aquest animal, com a mínim, ha viscut des de l'any 2005 fins a l'any 2016, que vol dir 11 anys amb una aleta amputada. Com ho sabem, això? Doncs perquè treballant en col·laboració amb una associació de Múrcia, que es diu ANSE, i amb una associació francesa que es diu ANGECEM, comparant els catàlegs de fotoidentificació nostres amb els de les dues entitats, hem pogut veure que aquest animal va ser vist per ANSE en una ocasió al setembre del 2005 i que va ser vist, en el nostre cas, en dues ocasions, al gener del 2012 i al maig del 2016. I que posteriorment, al juliol del 2016, va ser vist també per l'associació GECEM. La col·laboració entre les diferents entitats, en aquest cas concret, el que ens ajuda a veure és el rang de distribució que poden arribar a tenir a aquestes espècies. Un altre exemple semblant seria el de l'individu TT-0041. Aquest potser és una miqueta difícil, més difícil de veure, que és el mateix individu, però bàsicament té una marca llarga aquí, que també la té aquí i també la podem veure aquí. I en aquest cas, també treballant amb les dues entitats que he comentat abans, amb ANSE i amb GECEM, hem vist que l'animal ha sigut vist en totes tres àrees d'estudi. Actualment estem intentant expandir amb la nostra col·laboració amb més entitats, intentant abarcar un rang de distribució més gran per veure doncs, si encara trobéssim, si poguéssim complementar aquesta informació amb els resultats que puguem obtenir de la comparació de catàlegs amb altres entitats. Què hem pogut veure amb aquest projecte o què és la informació que ens dona aquest projecte fins ara? En primer lloc, i sembla mentida que ho posem com una conclusió, és que s'ha pogut mantenir un nombre semblant de sortides de presa de dades que en temporades anteriors. I això, aquest aspecte pren rellevància quan tenim en compte que, per exemple, aquest any portem sense poder realitzar sortides des del mes de març o des de finals de febrer. Aleshores, sí que sembla que sigui fàcil sempre mantenir el mateix número de sortides, però no sempre és tan fàcil. A més, analitzant la distribució de l'esforç sortida-sortida, el que hem aconseguit és homogenitzar aquesta distribució per aconseguir que
l'esforç d'observació sigui més o menys semblant a tota l'àrea d'estudi. Què hem vist amb els diferents resultats? Hem vist que hi ha hagut un augment important dels albiraments d'edofilistat. Això simplement és que hi ha hagut un albirament important, un augment important dels albiraments. No vol dir que n'hi hagi més, que l'espècie estigui augmentant, que estigui millor del que ens pensàvem. No, simplement vol dir que ha sigut un augment important. Per nosaltres és rellevant, perquè això són dades que sí que es poden mirar quan compares amb altres temporades, doncs sí que pots veure unes tendències, però no es pot confirmar res per ara dient que si hi ha un augment de la població o no. Una cosa que sí que hem observat i que portem observant des del 2014 i que és, també s'ha observat en altres àrees del Mediterrani, és que hi ha una diferent distribució de les espècies i aquesta diferent distribució sembla que estigui lligada ja sigui a la profunditat o a diferents característiques del fons marí. Això és semblant al que s'ha vist al sud del Mediterrani o àrees del nord d'Itàlia o del sud de França. Sí que hem tingut un augment significatiu de realbirament d'individus que ja havíem vist en anteriors, tant de dofí molar com de cap d'olla. Això per nosaltres és important perquè ens dona entendre doncs, que estem començant a entendre una miqueta millor les poblacions tant de dofí molar com de cap d'olla que tenim a la nostra àrea d'estudi. I per últim, el que sí que valorem de forma positiva és la col·laboració amb altres entitats, ja que, com hem vist, aquesta col·laboració ens permet arribar a conclusions, ens permet obtenir resultats que serien impossible d'obtenir si treballéssim nosaltres sols, perquè nosaltres no podem obtenir dades o no podem entendre la distribució d'aquests animals, per exemple, si no col·laborem amb altres entitats. Bé, el que farem ara és que això és una miqueta el projecte de fotoidentificació i ara el que volíem és veure doncs, la vostra... posar-vos un petit exercici per mirar de practicar una miqueta el que és la fotoidentificació. Bàsicament el que us posarem són 6 exemples en els quals veureu una aleta a la vostra esquerra i 4 possibles solucions. El que us demanarem és que si podeu escriure les respostes pel xat per veure doncs, si més o menys veieu quina seria el mateix individu. Bàsicament el que volem és, per exemple, aquí tenim una foto d'un cap d'olla gris, que seria aquest individu d'aquí, i voldríem veure si ens podeu dir pel xat quin individu de la dreta, ja sigui l'A, el B, el C o el D, seria el mateix que aquest individu d'aquí en funció de les marques que podem veure a l'aleta dorsal. Sembla que tothom ha contestat, Uri. Molt bé. I... doncs, com ho veus, Abraham? Han contestat bé? Tothom marca la D. La D. Doncs anem a veure. Efectivament, el que podem veure és que la D, aquestes marques tan grans d'aquí, les continuem veient en aquest individu d'aquí. Doncs sí, era la D. Anem a fer la següent. En aquest cas és un dofí molar. Potser és una miqueta més complicada. De nou, volem veure aquest individu d'aquí en quina de les fotografies de la dreta, ja sigui la A, la B, la C o la D, el podem trobar. Doncs en aquest cas sembla que hi ha unanimitat per la A. Estan molt segurs que és la A. Doncs anem a veure. Efectivament, aquí costa potser una mica de veure, però sí que hi ha una marca aquí que seria igual que aquesta d'aquí.
I a part, doncs, tenim aquesta marca més grisa, veiem que els patrons són iguals que els que apareixen en aquest, al llom d'aquest individu d'aquí. Anem a la següent. Això seria un altre dofí molar. De nou, aquest individu, on el trobem, si a la A, la B, la C o la D. Aquesta potser és una miqueta més difícil. Recordeu el que us deia abans, de que al llarg dels anys aquestes marques poden anar canviant, que no tenen per què mantenir-se exactament igual, tot i que la seva estabilitat és força gran. Doncs tothom marca la B. Tothom marca la B. Doncs a veure, efectivament, especialment es veu molt bé en aquest, en aquestes dues marques d'aquí. El que sí que podem veure és que ha perdut parts de les trossos d'aleta que tenien aquí i en aquí, però sí que podem confirmar que és el mateix individu. Un altre dofí molar. De nou, tenim aquest individu d'aquí i a veure on el trobem a les fotografies de la dreta. Doncs sembla que en aquest cas està ben més discussió, eh? Hi ha gent que marca la B, gent que marca la C. Doncs anem a veure. Efectivament, és la B en aquest cas. Potser sí que costa una miqueta de veure, però tenim aquí una marca bastant, bueno, bastant aparent, que també la podem veure aquí. Potser aquest cas despista una mica el fet de que siguin fotografies dels dos costats diferents, però sí que veiem que la forma de l'aleta és bastant semblant en el cas de la B i, a més, queda reforçat per la presència d'aquesta marca d'aquí. Següent exemple, tenim un cap d'olla gris. Aquesta sí que és una miqueta més fàcil, potser. Doncs tothom marca la C. Doncs efectivament la C es veu molt clarament en aquestes fotografies. Tenim aquestes dues marques molt marcades aquí a la part superior de l'aleta i efectivament és el mateix individu. I ja per últim, un altre cap d'olla gris. Aquesta potser sí que és una miqueta més complicada. Sobretot en individus que no són gaire marcats, costa bastant de veure quin podria ser, de trobar coincidències en les fotografies, però en el cap d'olla gris, com comentava abans, sí que ens ajuda doncs, tot el que serien les ferides que fan en el cos o que tenen els voltants, els laterals de l'aleta dorsal.
Doncs amb aquesta també hi ha força discussió. Hi ha gent que marca la D, gent que marca la B, algú que marca la C. Sí, aquesta és una miqueta més complicada. És bastant... Ens costaria, fins i tot, a gent que té una miqueta d'experiència, seria una mica complicada. Però podem dir que és la D per diverses cosetes. Primer, perquè es veu aquí lleument una ferida que correspondria a aquesta ferida d'aquí. Té aquí aquesta ferideta d'aquí, que seria doncs aquesta ferida d'aquí. I a part té un parell més de ferides per aquí baix que podria correspondre a aquestes ferides d'aquí. Com veieu, la foto d'identificació, al cap i a la fi, depèn no només de les marques que tenen els animals, sinó també de les fotografies que puguem fer. I a vegades hi ha fotografies que són millors que altres i hi ha animals que estan més marcats que altres. Doncs, sense més, aquest seria els resultats de l'informe o del projecte de fotoidentificació. I abans de passar al projecte d'Amics del Mar, voldríem veure si teniu algun tipus de pregunta, la feu pel xat i intentarem contestar-vos-la de la millor manera possible. Doncs, Uri, de moment només que he recollit una pregunta molt interessant, de fet, Toni Sanellei comenta, una vegada vam veure un grup de caps d'olla molt a prop de la punta del Fangar al Delta de l'Ebre, a tocar els flamencs, en aigües molt somes. És habitual això o només són en profunditats dels cànons que dieu? A veure, per l'experiència que jo tinc i els coneixements que jo tinc, no és habitual. El cap d'olla, en diferents àrees de... No només hi ha... d'aquí de la nostra costa, sinó del Mediterrani, inclús àrees del nord d'Atlàntic, del nord-est atlàntic, sempre sol estar associat a àrees accidentades, amb un relleu submarí accidentat, com podria ser la presència de canyons submarins. Sí que és cert que, a veure, que totes aquestes espècies, un dels majors factors que sol regir la seva distribució és la presència de preses. Pot ser que en aquell cas, no sé, estiguessin seguint un grup de cefalòpodes o de calamars i arribessin a una zona menys profunda. Doncs podria ser. Virgínia, les ferides com se les fan? Tant en el cas del cap d'olla com en el cas dels dofins molars, totes aquestes ferides solen venir produïdes, hi ha diferents... indicis, hi ha diferents formes de que se les produeixin. En general, la major part de ferides solen venir produïdes per interacció amb companys, amb altres individus del mateix grup o altres individus de la mateixa espècie. Això serien, per exemple, les ferides que veiem en aquesta fotografia, doncs totes aquestes ferides blanques solen estar produïdes per les dents d'altres caps d'olla. De la mateixa forma, les ferides que tenen les parts que els hi falten a les aletes, de les parts posteriors de les aletes, solen venir produïdes també per mossegades o per interaccions amb altres individus del mateix grup. Tot i això, en el cas de dofina, el dofí que hem vist que no tenia aleta, això és evident que és una conseqüència de l'activitat humana. És a dir, que les ferides que els hi produeixen, per exemple, embarcacions o les xarxes de pesca, també serien ferides que podríem utilitzar nosaltres per la seva... identificació individual. Aina, com es fa el reconeixement d'individus en catxalots? En catxalots, el que se sol utilitzar és l'aleta caudal, és a dir, el que seria la cua del catxalot. En aquest cas, el que tenen és que en el marge posterior de la cua també tindran ferides o els hi faltaran parts. I això, cada catxalot tindrà, com si diguéssim, un relleu o una silueta diferent en aquest marge posterior. Aleshores, en el moment en què el catxalot treu la cua fora de l'aigua, en el moment de submergir-se, si es pot fer una fotografia que es vegi doncs, el relleu, la silueta d'aquesta aleta caudal, és quan podem tenir fotografies que ens permetin identificar els diferents individus. Esther pregunta, sabeu si hi ha hagut avistaments, albiraments pel Maresme o us moveu sempre per la mateixa zona? Nosaltres les sortides les duem a terme per la mateixa zona, que és la costa central.
Veureu ara quan el meu company, el Ricard, us expliqui els resultats del projecte Amics del Mar, que inclou, té una àrea de distribució més gran, veureu que el viraments també n'hi ha pel Maresme. I, de fet, sí que tenim registrats els viraments de diferents espècies per tota l'àrea del Maresme. En general, es solen veure aquestes espècies per tot el que seria el litoral català, no només el litoral català central. No sé si hi ha alguna pregunta més, Abraham. Perdó, tenia el micro apagat. Itziar, comenta, no recordo el nom del dofí mular al que li falta quasi tota l'aleta dorsal. Entenc que fa referència a Dofina. Pregunta, heu contactat amb associacions del sud de la península per si també ha sigut vist en aquelles aigües? També entenc que més enllà de Múrcia, Mansa, que és la, diguem-ne, l'entitat més meridional que ens ha enviat informació de Dofina. De fet, el que hem fet, existeix una pàgina web o una espècie de recopilatori de fotografies de diferents entitats que treballen a l'estret de Gibraltar i àrees al voltant de l'estret de Gibraltar. És un recurs que estava online fins fa poc. Ara em sembla que continua estant online, però no n'estic segur. I el que sí que hem fet ha sigut comparar els nostres catàlegs amb les fotografies que estan en aquest catàleg online. Amb l'únic que vam trobar un real virament, o que vam trobar una coincidència, va ser amb la gent d'ANSE. I és per això, la gent d'ANSE són els que treballen a Múrcia. I és per això que vam contactar amb ells i vam poder confirmar que es tractava del mateix individu. Enric, en quina zona de la costa catalana hi ha més albiraments? A la Costa Brava, quina és l'espècie més vista? A veure, això us suposo que us explicarà una miqueta més millor, amb més profunditat, el meu company Ricard, quan parli del projecte Amics del Mar. Potser deixo que contesti ell la pregunta, que també tindreu més informació o ajuda visual que us permetrà entendre-ho millor. Més preguntes. Hook, hi ha molta afectació, baixes ferides per causa de les embarcacions i els estris de pesca? N'hi ha bastantes, potser més de les que realment ens pensem. Nosaltres, per exemple, en el nostre catàleg tenim diversos dofins, especialment dofins molars, que tenen afectacions, se'ls veu clarament àrees del cos que han estat impactades per una hèlice o per un vaixell, o inclús tenen marques de xarxes de pesca. No et sabria dir quin percentatge d'animals, perquè és una cosa que encara no hem estudiat, però jo crec que afecta més del que realment ens pensem. Josep, en general, on solen criar aquestes espècies? Solen criar al Mediterrani? En quanta mesura poblacional hi ha estimacions? És una molt bona pregunta i realment varia molt en funció de l'espècie. També varia molt en funció de la població. En general, totes aquestes espècies són espècies del Mediterrani i són residents del Mediterrani. El que passa és que per moltes d'elles no se sap encara en concret on solen criar. Generalment, el que són les espècies de dofins o més petitets no solen fer migracions anuals com poden fer les balenes. És a dir, que nosaltres, a la nostra àrea d'estudi, nosaltres veiem cries moltes vegades en els grups, fets que ens permet entendre que aquestes espècies també crien a l'àrea, a la costa catalana. Hook fa també una altra pregunta molt interessant que barreja biologia i requeriments ecològics. Pregunta, aquestes poblacions detectades són permanents, és a dir, residents, o segueixen migracions d'altres espècies de peixos? A veure, és una pregunta que ara mateix encara no, amb els resultats de l'any 2019, no la podem contestar. Evidentment, totes aquestes espècies de cetacis, com comentava abans breument, la seva distribució sol estar bastant relacionada amb la presència
de preses, és a dir, de peixos o de cefalòpodes o de zooplàncton, en el cas de les balenes. Si són residents aquí, creiem que, sobretot en el cas del dofí mular i del cap d'olla gris, certa residència sí que tenen, perquè nosaltres hem vist individus, els hem realbirat en diferents ocasions. Això ens permet indicar que, com a mínim, freqüenten aquesta àrea doncs amb certa regularitat, podríem dir. Ara bé, com deia abans, és important col·laborar amb gent, amb altres associacions, entitats que tinguin, que estiguin fora de, inclús de Catalunya, per entendre una miqueta millor quin és el rang de distribució total d'aquestes espècies. Virginia també fa una pregunta també força interessant des del punt de vista etològic o comportamental, i que de fet ha sigut també objecte d'estudi per altres grups de recerca. Pregunta, hi ha molta diferència entre mascles i femelles en general? Entenc que pregunta pel que fa a les marques de, que trobem als dofins i... Sí, a veure, també depèn una miqueta de l'espècie, perquè, per exemple, en el cas del dofí llistat, no l'hem mencionat, no l'hem mencionat durant, quan parlem de fotoidentificació, perquè és una espècie que no té gaires marques. Ara bé, en el cas del dofí mular, el que sí que s'ha vist és que, generalment, els individus que tenen més ferides corporals, especialment al llarg del cos, als laterals de les aletes, i més ferides, podríem dir també, als marges posteriors del dofí, de l'aleta dorsal, serien els mascles. Les femelles en tindrien menys. Segurament això deu estar lligat amb doncs, que els mascles deuen, podríem dir, competir més per certs aspectes socials i d'aquí que tinguessin més ferides. Ara bé, que si trobes un animal molt marcat i que té moltes ferides, no pots dir directament que és un mascle. Realment has de veure la part, l'àrea genital de l'animal per confirmar que és un mascle. I l'última pregunta, Mar, en alguna ocasió heu trobat algun cetaci malferit? En cas afirmatiu, com heu actuat davant la situació? Crec recordar que cetaci malferit, a veure, hem vist cetacis ferits, però eren ferides que ja havien curat. Crec que l'única situació en la qual vam veure no un cetaci malferit, però sí que ens vam trobar una cria de cap d'olla sola. Una cria, era un animal bastant petit, a més, i una cria sola, que vol dir que la mare no hi és allà, vol dir que és una cria que està que realment ho té bastant cru per poder tirar endavant, perquè necessita de la llet materna per poder sobreviure. En aquest cas, el que es va fer va ser contactar amb la xarxa de rescat la xarxa de rescat són ells els responsables de fer tot el possible perquè aquests animals rebin l'atenció que sigui necessària. Virginia pregunta si hi ha diferències de grandària, de tamany, entre mascles i femelles. Sí, a més, pel que comenten els companys, la cria aquesta que us comentava de cop d'olla, perdona, Abraham, tenia, a més, ferides en el cos. Podria ser que precisament per això la mare no hi fos, perquè potser havien tingut alguna interacció amb alguna embarcació o alguna cosa així i la mare hagués mort i la cria s'hagués quedat sola. El que fa les diferències entre mascles i femelles de tamany, m'has dit, no? Sí, exacte. També depèn una mica de l'espècie. En principi, pel que fa a totes les espècies de dofins, no hi hauria molta diferència. Potser les femelles serien una miqueta més petites, però no hi hauria molt dimorfisme sexual en cap d'elles. Pel que fa al rorqual comú, tampoc. Potser les femelles serien una miqueta més petites. On sí que hi hauria més diferència, i això sobretot és cap a la part de l'Atlàntic, seria en el cas del catxalot, on els mascles poden arribar a assolir un tamany bastant més gran que les femelles. Doncs res, en principi ja estarien resolta tots els dubtes i preguntes que ens han fet els assistents. Perfecte, doncs... Llavors avancem amb la part del Ricard, que ens explicarà el projecte Amics del Mar, un projecte recent, de fa uns 2 anys, i també doncs, ens explicarà com col·laborar, la seva importància i els resultats que en el breu temps que portem duent a terme el seguiment, doncs ens arriben resultats molt, molt interessants i molt prometedors. Ricard?
Hola, aquí estic. Ah, perfecte. Què tal? Vaig a compartir la pantalla. A veure. Què no em deixa ara? Epa. Espereu, que m'està donant problemes això. Bueno, vaig explicant mentre intento compartir la pantalla. Jo us explicaré ara. Jo us explicaré el projecte d'Amics del Mar i ficaré que em pugueu veure a mi també. Vale. Ara m'hauríeu d'estar veient a mi i la presentació. Vale. Doncs ara el que farem serà explicar una miqueta què és el projecte Amics del Mar, d'on surt, i acabarem amb què ens plantegem des de l'entitat de cara al futur i les maneres de col·laborar que tenim a l'entitat. Val? Doncs el projecte Amics del Mar és un projecte que es va plantejar com un projecte de ciència ciutadana. Què vol dir això de ciència ciutadana? Doncs ens vam trobar que durant al llarg de les sortides i tal, venia gent que ens deia que com podia col·laborar, que tenia un veler, que tenia un vaixell, que eren pescadors i ells havien vist dofins o que sortien a pescar de manera recreativa i que havien vist dofins algun cop, que si ens podien enviar fotos o vídeos per si ens eren útils. Clar, en el projecte de fotoidentificació això no hi entrava, no teníem una manera d'incloure aquestes dades. I el 2018 vam decidir crear un projecte sencer, nou, per analitzar aquestes dades de tota Catalunya, ara veurem, d'aquesta gent que potser no té coneixements o fonaments en biologia i tot això, però que veu un dofí i ara mateix tenim les eines suficients per dir o per trobar exactament el punt on l'estava veient, perquè actualment tots tenim un mòbil i aquest mòbil sap a totes hores on estem. La ciència ciutadana es basa en això, en l'obtenció de dades a partir de la població, vale? Que és població que potser no té estris molt científics o que no té un coneixement molt científic. Per entendre-ho millor, aquí teniu dos gràfics. Val? Ens hem inventat aquests gràfics, són totalment irreals. Imagineu que vol representar la quantitat d'individus que veiem de dofí llistat, no? Que seria l'eix de les Is, i al llarg del temps, que seria aquest eix de les X. A mesura que va avançant el temps, com evolucionen els individus que veiem? Ja us dic que això és completament irreal. Vale? I aquí tenim la ciència convencional, la que tindria, no? Estris molt, molt precisos, coneixements molt, molt potents de cara a treure deduccions, i la ciència ciutadana. Quines diferències tenim? No? La ciència convencional el que obté són punts molt precisos. Com veieu, aquests punts estan molt a prop o pràcticament coincideixen amb la realitat, que seria la corba, vale? Però hi ha poquets punts. Estan bastant separats entre ells i no hi ha moltes rèpliques. A què seria degut això? Doncs a que són cars d'obtenir, a que té un cost econòmic molt alt d'obtenir, que els instruments que s'utilitzen són molt cars i per això limita molt la quantitat de dades que s'obtenen. Vale? Però són dades molt exactes, molt... Seria, no? En el món aquest que estem vivint ara, seria el que tothom ara coneix, no? Les PCRs aquestes famoses, les proves del virus, que són proves molt, molt precises i si dona negatiu és negatiu i si dona positiu és positiu. Vale? Això seria la ciència convencional, la ciència que tothom, quan li parles de projectes científics, li ve al cap. Per l'altra banda, la ciència ciutadana, què té? Degut a que molta gent pot fer observacions, tenim moltíssimes més dades, vale? Però si us hi fixeu, aquestes dades hi ha moltes que estan allunyades de la realitat. Vale? Hi ha algunes que són precises, però hi ha moltes que estan allunyades. Això, així a primera vista, pot semblar un problema, però amb l'estadística igualment es pot veure, no?, les tendències. Potser no tens dades molt precises, però sí que et permet observar altres coses de la població. I nosaltres el que ens hem plantejat en aquest projecte ha sigut demostrar que les dades d'aquesta ciència ciutadana que la gent ens ha enviat, perquè això és gent externa a l'entitat, de totes parts de Catalunya, ara ho veureu, són dades superútils per poder protegir aquests dofins i per poder obtenir dades reals.
Com vam plantejar el projecte? Doncs el projecte el vam plantejar per la costa catalana inicialment, després veureu que s'ha expandit, s'ha fet més gran, i hem dividit aquesta costa catalana entre la costa Brava, la costa Nord, la costa Central, que coincidiria amb la nostra zona d'estudi, això serà important, i després la costa Sud, que seria la costa Daurada, vale? Del Tebre, Delta de l'Ebre i la costa de Tarragona. Quines dades hem obtingut? Doncs aquestes serien totes les observacions que hem obtingut fins al final, fins a desembre del 2019. Vale? Ara mateix estaríem parlant d'unes 150 observacions. Clar, penseu que per nosaltres 150 observacions triguem moltíssim a realitzar-les amb el nostre projecte. I ja no us explico, no, l'esforç que hauríem de fer per obtenir dades de Tarragona o de la zona de Roses i tota aquesta àrea de la Costa Brava. Sé que costa una miqueta d'observar, però com veieu, abans no preguntaven si es poden veure, quina és la millor zona per veure a Catalunya, quina espècie es veu més. Aquest projecte, al final, com aprofita les sortides d'esbarjo o fins i tot sortides de pesca, té un esbiaixament, no?, que seria que es tenen moltes observacions de dofins molars, vale?, a prop de la costa, perquè és on normalment es fa aquesta navegació recreativa. Però també tenim moltes de contactes que tenim de la zona de la nostra àrea d'estudi. Tenim moltíssimes també d'aquí, de prop de Blanes, d'una empresa que fa sortides, una empresa turística, i ens envia les dades cada any, envia moltíssimes dades, són superinteressants. I també tenim una empresa de lloguer de vaixells de Tarragona que ens envia aquestes dades. I com veieu, no, hi ha algunes dades d'aquests viatges que es fan a través d'aquest mar catalano-balear a la zona de les Illes Balears. Vale? Amb quines dades, quines són les dades que hem analitzat d'aquí? Clar, nosaltres, si volem demostrar que aquestes dades són útils, les hem de comparar amb alguna cosa. Amb què les hem comparat? Què hem agafat nosaltres? Doncs nosaltres hem agafat les dades del projecte de fotoidentificació, perquè sabíem que tenia una certa rigorositat, no, a la posició, que era bastant exacta, i a l'espècie que s'identificava i tot. Aleshores, hem hagut d'analitzar només les dades de la Catalunya Central, vale? I comparar-les amb les altres. Vale? Són aquestes les dades que hem agafat per l'anàlisi. Com veieu, tenim dofins molars, que són aquests puntets verds, tenim rorquals, que són les estrelletes, tenim dofins histats, no? També. Veieu que hi ha bastants dofins molars, pel que us comentava, de la proximitat de la costa i que és on es fa aquesta navegació recreativa. I abans també preguntaven per la zona de Mataró. Just ahir un company ens enviava una dada d'un amic seu que havia vist dofins a prop de Mataró també, anant en aquella direcció, i des de Mataró se'n veuen també. I hi ha una dada interessant, també s'ha vist, tenim una observació de Catxalot, que seria aquest símbol, aquest pentàgon taronja, i una dada interessant és aquest quadre verd, no?, que és el Cap d'Olla Negra, que en tenim un aquí a la costa catalana central i en tenim un a la costa Brava. Vale? Per què dic que és interessant? Perquè nosaltres, en tots els anys que portem del projecte de fotoidentificació, no l'hem vist mai. I això va ser un pescador recreatiu del port on estem nosaltres, el Club Nàutic del Garraf, i que el va enviar al Club Nàutic i ens va saber dir la posició exacta d'aquest albirament. Jo us dic que és molt interessant perquè a Catalunya aquesta espècie, el cap d'olla negra, no és habitual, no és una espècie que veiem regularment. A altres zones, al sud de la península Ibèrica, es veu molt més fàcilment. Val? I quan agafem aquestes dades i les comparem amb el projecte de fotoidentificació, què hem trobat? Doncs que són exactament igual de vàlides que les del projecte de fotoidentificació. Si analitzéssim per separat les del projecte Amics del Mar, que és aquest quadre de l'esquerra, veuríem que la distribució que explicava abans l'Oriol es repeteix. Tenim els dofins histats, els dofins molars més a prop de la costa, dofins histats a més profunditats, caps d'olla aquí crec que no, sí que hi ha cap d'olla, veieu? Són els triangles, tenim aquí, relacionats, no?, amb aquesta presència dels canons submarins, i es manté la distribució que hi hauria dins del projecte de fotoidentificació. Clar, què volíem demostrar? Volíem demostrar que si una persona ens envia aquestes dades són tan interessants i tan vàlides com les que podem prendre nosaltres a les nostres sortides.
Vale? Ha sigut el primer objectiu que ens hem plantejat quan hem tingut dades suficients per poder analitzar-ho, ho hem demostrat. Vale? Si algú del que ens està escoltant té una embarcació o surt pel que sigui a navegar, ara no, quan tot això acabi, és superfàcil participar i realment ara les eines que tenim, el nostre mòbil, ens ho posa encara molt més fàcil. Les dades que demanem són superbàsiques, són dades personals de no? Nom, cognoms, telèfon, sobretot el correu electrònic, el telèfon si no el voleu donar no hi ha problema. Les dades de l'albirament pròpiament, de la data, l'hora i l'espècie, si la sabeu identificar. Si no la sabeu identificar, hi ha gent que ens ha enviat un vídeo i ens ha dit, ostres, acabo de veure aquests dofins a aquest punt d'aquí. Vale? Sabeu quin és i nosaltres els hi fem un feedback també. Vale? És molt senzill participar-hi i us animem si algú pot a participar en aquest projecte. O no sé si algú del que ens està escoltant i ens ha enviat dades. Moltes gràcies, si és així. I són dades que ens serveixen moltíssim. Però no només és un projecte per nosaltres obtenir dades, no? Volem, al final, com comentàvem abans, un dels objectius principals de l'associació és conscienciar, és educar, és donar a conèixer. I un dels objectius principals que té aquest projecte és donar a conèixer com apropar-se a aquests animals, no? Com sabem que hi ha gent que surt, que els veu, com ens hem d'apropar a aquestes espècies. Ja a Espanya tenim un real decret que realment està molt ben pensat, que protegeix la manera a la que s'han d'apropar, no, les embarcacions, que aquí en aquest diagrama es veu superbé, una distància mínima, de 60 metres, ens podem apropar, no ens podem apropar més, i quin és el rumb, no perseguir-los mai i tot això. I s'intenta fer aquest feedback amb la gent que ens contacta per assegurar-nos també de que no causem molèsties excessives en aquestes poblacions de cetacis. Val? Aquesta explicació ara ja del projecte Amics del Mar en si ja ha acabat. És un projecte que portem molt poquet, portem un any i mig realitzant-lo. Estem supercontents perquè ens han arribat moltíssimes dades. Jo us comentava, tenim més de 150 albiraments de totes parts de Catalunya i tenim fins i tot empreses que s'han fidelitzat a enviar les observacions de tot tipus, pescadors, empreses de turisme, empreses de transport i tot això doncs, ens demostra que hi ha un interès molt important per aquestes espècies i per protegir aquestes espècies. Si hi ha alguna pregunta d'aquest projecte, ara la podem fer. Val, Ricard, M.J. Vera comenta que en el mapa que hem compartit d'Amics del Mar hi ha una cita de Catxalot. Pregunta quina profunditat hi ha allà. L'Oriol ha revisat les dades i marca una profunditat de 1.246 metres. Vale? 1.246 metres de profunditat. Sí, és aquest pentàgon d'aquí. Nosaltres, ara ho estic de memòria, però si tiro cap aquí, fixeu-vos que l'albirament que tenim de Catxalot està a molta profunditat també. Estaria, jo crec que si ho faig una mica així a ojo, el d'Amics del Mar estaria per aquesta zona d'aquí i el del projecte de fotoidentificació el tenim aquí. Són animals que estan a molta profunditat. En principi no hi ha més preguntes. Val, segueixo. Aleshores, ens queda pendent què fem amb aquestes dades, no? Sobretot amb el projecte de fotoidentificació i ara doncs, són dades que tindrem del projecte Amics del Mar que podrem utilitzar. Aquí teniu en pantalla tres pòsters que s'han presentat a diferents congressos. Aquest primer es va presentar aquest desembre aquí a Barcelona. Aquest segon es va presentar a Itàlia. I aquest va ser de la Societat Espanyola, però no recordo on es va presentar. Tot això ho tenim disponible a la web, a l'enllaç que us ha passat abans l'Abraham al xat. I si el voleu llegir es pot descarregar sense cap tipus de problema junt amb els informes. Però sobretot el que volem d'ensenyar és que les dades aquestes que obtenim no les guardem, no? En un armari no les traiem d'allà mai. O sigui, intentem fer el màxim de difusió, intentem treballar-les el màxim possible i intentem compartir-la amb el màxim de gent perquè tothom tingui a l'abast aquest coneixement que obtenim, al final l'obtenim gràcies a la gent. Aquí teniu
tots els canals, no, de comunicació que tenim a l'entitat, tant la pàgina web, Facebook, també abans una companya em recordava, demà publicarem un petit curtmetratge molt interessant. Estigueu atents a les xarxes socials perquè és com un recull d'imatges que hem fet aquests anys anteriors, 2019, i ha quedat molt xulo explicant i veient una mica la diversitat d'espècies que tenim aquí al mar català. Doncs moltes gràcies a tothom. Si hi ha alguna pregunta endavant, tant a mi com amb l'Oriol, podeu fer-la sense cap tipus de problema. O fins i tot, si ara fa vergonya, podem fer-ho via correu electrònic. Vale, doncs de moment sembla que no ens fan més preguntes. Igualment estarem ara aquí al cas una estoneta al chat per si teniu alguna pregunta. Moltes gràcies, Ricard, Oriol, per haver compartit amb nosaltres aquesta xerrada. No tots els dies tenim la sort de compartir i de seguir la vostra expertesa. I bé, també, i per suposat, donar-vos les gràcies a tots els que ens heu acompanyat aquesta tarda. Esperem que us hagi agradat la xerrada. Recordar-vos que esteu convidats a participar i col·laborar en totes les nostres activitats. Per més informació, podeu preguntar a través del chat o bé us animem a que visiteu la nostra web i ens seguiu a les xarxes socials. I, per suposat, també no podem acabar sense donar les gràcies a tots els socis de la nostra entitat, tots els voluntaris i membres dels grups de treball de logística, navegació, fotografia, comunicació, recerca i educació, perquè, efectivament, sense tots ells, tota aquesta feina presentada i aquesta xerrada no hagués sigut possible. Moltes gràcies i cuideu-vos molt. He vist que la Cristina Navarro preguntava pel tema del relleu. Si et sembla, Cristina, envia'ns-ho pel correu i serà més fàcil, potser, que et podem passar aquesta informació. I comparteix-ho pel correu, el Ricard. Sí. Li dono el correu de recerca. Sí, millor la recerca.